Benvinguts a classes de la nostra llengua, i con lo qual, que nos quiten lo bailao. Olele, olala, el professor Bausà és el millor que hi ha. Avui tenim a l'alumne més avantatjat de mossèn Alcover. És en José Ramon Bauzá. Com va? Molt bé. Bueno, José Ramon, tu em vas aprendre la nostra llengua. La vaig estudiar a casa nostra i també a l'escola. Molt bé. I perquè tingueu un exemple, avui farem un examen oral. Primera pregunta. Com se diu en la nostra llengua pollo relleno? José Ramon. Pollastre farcit. Sí, hombre, s'ha copiado. Això és català, a mi no m'enganyau. Basta, callau. Segona pregunta. La nostra llengua és el català, però un català molt nostre, més nostre que la balanguera o el ball de bot. No és així, José Ramon? Bueno, nosaltres, la gran sort que tenim és que tenim les nostres modalitats lingüístiques i cadascú s'expressa, com s'ha expressat sempre, a cada una de les illes. Sí, hombre, s'ha copiado. Això és català, a mi no m'enganyau. Callau tots dos, o vos posaré castigats mirant a la Pobla i a Calvià. Tercera pregunta. Quina de les següents paraules és incorrecta? Barret, capell, tassó, got o basso? José Ramon. Totes són correctes. Totes correctes a cada una de les ubicacions d'una manera normal. Sí, hombre, s'ha copiado. Això és català, a mi no m'enganyau. Vinga, fuera de clase. Eso también lo has copiado. Sí, i tu no me treus de fora. Me'n vaig jo tot sol. Au, vinga. Nen, aquí s'ha de posar tama, José Ramon, ja ho saps. Patando se entiende va gente, no és així? Bueno, president, si tu ho dius, mos ho creurem, però jo t'he oferit en dues ocasions pactes d'estat, els famosos pactos a la basca però a l'inversa, i m'has dit que no sempre. Bé, perquè tu me vols fer la punyeta, també, Berta. No, veus, antic, els teus pactes són de pedorreta, i con lo qual... Bé, s'ha acabat la classe de la nostra llengua, ara toca rock and roll, perquè m'ha dit un ocellet que a tu t'agrada molt la música i que toca la bateria. Bueno, sí, No és així? no t'han enganat. Ai, doncs, ara te pots marxar un solo, què t'apareix? Bé, fa temps que no toc, però bueno, diuen que això és com anar amb bicicleta, no? Exacte, vinga. Ho provarem. He quedat estorat. Ja, bé, he de dir que tenc un contrincant amb massa ritme i jo hauré d'aprendre a tocar la xeremia. Això, sobretot. Bé, com a final de programa tindrem un concert de butsa. En tots vostès a xat-bum, vos pepos. Vinga, un, dos, tres i... Hoy podrás beber y lamentar que ya no volverá sus alas a volar. En gaviotas donde hoy podrás beber y lamentar que ya no volverá sus alas a volar. En gaviotas donde hoy